aquí Jair Domínguez. Em reps? Et rebo, Jair. Aquí Peyu. Repeteixo, aquí Peyu, et rebo. Em rebeu, company? Perfectament, Neus. Et rebo, Jair. Aquí Peyu. Aquí Neus Rossell, ho rebo. Breiko, Johnny 5. En aquest davall és bona. El búnquer. ...1930, Tòquio, Imperi Nipó. És època de canvis a l'imperi japonès. El país es troba immers en una febril industrialització postfeudal que deixa en segon terme el Japó més tradicional, més arcaic. Enmig d'aquest bullici trobem el petit Yukio Mishima. És un nen de mirada pura i brillant, però amb una salut tan delicada com la porcellana. El pobre Mishima és un noi sacardí. Sacardí, un... Peyu? Eh? Què és això? Sacardí, escardalenc, prim, eixut, de carns. Ah, saps? Sacardí, sacardí. Sacardí. Sacardí, em pensava que era una religió, eh? Ah, sembla, els eh? Els moros i els sacardins. Els moros i els sacardins. La guerra dels la moros guerra i els sacardins. Quins problemes que va haver-hi, el sacardí. He el sacardí, dit, què? He dit sacardí, perquè hi ha molta gent que es fica amb el català d'aquest programa, sí, sí, que no sí, parla sí, bé sí, el català. Sí, sí, sí. Quants sí, programes sí, sí. Et trobes tu de Catalunya Ràdio que sí? Diguin sacardí? Zero. Ah, doncs ita. Catalunya Cultura ja en parlaríem. Una altra Catalunya cosa. Ràdio... Zero. En Mishima és un coi de Sakai, de cara pàl·lida i que sempre està malalt. Per sort és fill del secretari de Pesca del Ministeri d'Agricultura i a casa no els hi falta de res. Fill del secretari de Pesca, d'en Zoido, d'allà. No, era un altre. En Zoido semblava més de ramaderia que de pesca. Sí, de ramaderia, no, en Zoido al final no me'n recordo què era. Sí, d'interior, era d'interior. Sí, d'interior, aquell d'interior. Molt interior tenia. Sí, molt, a dins estava ben ple. Doncs, escolta, el nano deu estar malalt perquè només pot que menjar peix cru si és el fill del secretari de Pesca. A Japó, clar, que només el mengen cru, peix. No hi ha croquetes. En tot just 5 anys, en Mishima és separat dels seus pares. La seva àvia, la Natsu, decideix separar-lo dels seus pares i educar-lo ella mateixa. La Natsu és una dona molt estricta, inclús violenta, que no n'hi deixa passar ni una. Sempre, de les dues iaies sempre n'hi ha una, eh? Que... Sí, sí, i tant. Avui has d'anar amb la iaia. Quina? Quina? La... Quina? No, la boja. No, la boja no, no, papa, boja, sisplau, no, papa, sisplau. Que és la meva mare? Bueno, no, però està boja, és igual. Saps tu millor que jo. De fet, l'àvia prové d'una família de samurais i en Mishima és educat amb els mateixos valors amb què educaven els guerrers d'èpoques passades. La Natsu és una persona molt culta. També li ensenya idiomes i teatre clàssic japonès. Que bé, quines tardes, eh? Sí, divertidíssim, eh? Qualsevol mirant Doraemon, tu. Teatre clàssic japonès, és que clar. Bueno, ni teatre clàssic català, també. Ah, no, no. Tot el que és teatre clàssic... Què vols, jugar al Fortnite o que parlem una mica de pitarra? Hòstia! No sé, hòstia, no? I ara m'ho poses... Amb 12 anys, en Mishima comença a escriure les seves primeres novel·les. Creix sent un jove culte i refinat, però mancat de qualsevol efecte. És que no es pot tenir tot. Què vols ser, un jove culte i refinat o tenir efecte? Jo tenia efecte. Sí, doncs aquest, bombes a la cara. Al Japó entra la Segona Guerra Mundial i en Mishima, que ja té 16 anys, és cridat a files. Per ell no hi ha més glòria que morir defensant l'imperi. Malauradament, el doctor de l'armada, que li fa la revisió mèdica, té males notícies pel nostre amic. El declaren incapacitat perquè presenta símptomes tuberculosos. És, a veure, és un personatge al búnquer, no? Sí. Doncs tuberculosi. Ah, és que no cal, ni que passi revisió. No. Ja li dic jo, des d'aquí. Va, el metge, eh? El carnet de vacunes, no, miri, jo el que li puc dir és que un dia vaig sortir al búnquer. Tuberculosi. Això és un revés extremadament fort per en Mishima. Està avergonyit de no poder participar en la Segona Guerra Mundial. D'aquesta manera, la tuberculosi evita que en Mishima compleixi el seu somni de convertir-se en pilot kamikaze. La mare que em va parir! La tuberculosi evita que en Mishima sigui un pilot kamikaze. Sí, o sigui, sí, sí. La nostra vella coneguda, la mascota del programa. La tuberculosi salvant vides, tapant boques... Fent callar molta gent. Eh? Qui és el tuberculós ara? Ara doncs què? Doncs tu. Però gràcies a la tuberculosi... Vostè està viu. Vostè està viu. Gràcies. Pot seguir endavant.
Com seria una mascota de tuberculosi? Mira, truquem... Doncs mira, ara busquem com és exactament la bactèria. A veure, vaig buscar la imatge. Perdoneu, estem a mig de la biografia, ja ho sé que no us agrada, que marxem de la història. Poso tuberculosis, ara... tuberculosis i poso imatges, espero que no vomitem. Imatges. Mira, mira com és el bacteri. Com és? Aviam, què és això? És com un cuc. Sí, és un ganchito. Sí, no és lleig com a mascota. Mira, és ben graciós, no? I li diríem Tubi. El Tubi? Ara farem fer un peluche d'així, amb el logo del programa. El Búnquer, en Tubi presenta el Búnquer. Vaig a trucar al Mariscal. No hi haurà ningú millor que ell. En fi, on estàvem? Ah, sí. Sí. La seva adolescència tampoc és fàcil. Yukio Mishima, recordeu. El seu pare no vol que escrigui novel·les. De dia, Mishima estudia dret a l'elitista Universitat de Tòquio i de nit escriu novel·les i obres teatrals. Collons, no dorm. D'amagat, al quarto. Tu trobes un nen al quarto, sí, d'amagat, escrivint novel·les? Mira, malament. Mira, entres i dius, mira, fill meu, espero que estiguis mirant porno, perquè com m'enteri jo que estàs escrivint, que estàs escrivint novel·les en japonès... Es llicencia l'any 1947 i comença una prometedora carrera professional al Ministeri de Finances. Com que en Mishima continua escrivint de nit, un any després ha d'abandonar la feina del cansament que porta a sobre. És llavors quan decideix dedicar-se plenament a l'escriptura. Fixa't que de les dues feines ha triat la que no cansa sí, tant, Sí, sí, sí. Però s'ha dedicat a l'escriptura, eh? Sí. Ara, no? Que veig a vegades molts funcionaris molt cansats i dic, aviam si és que estan escrivint novel·les de nit. Ara ja mos mirarem uns altres ulls. Ah. Ara ja quan vagi a correus diré, hòstia, aquest tio aquest va molt a poc a poc, però... És Premi Sant Jordi, aquest. Jo n'hi ha... Jo, no, no, o sigui... És el proper Joan Margarit, per tant, jo callo. No, i tant. Jo n'he vist, a TV3 mateix, que... Si una cosa és per compensar l'altra, haurien de tenir el Premi Nobel de Literatura, eh? Jo aquell cansament no l'he vist ni a Can Ruti. No. Saps allò? He vist gent sí, que ja no pot ni aixecar el peu de terra, que van lliscant com un llimac. Sí. Que deixen rastre fins i tot, eh? Deixen... Que se sent ja... Ja se sent música. És Michael Jackson, eh? Ja directament dic, on te va aquest tio? Que el moonwalk és cap enrere, eh? No, és demencial. Des d'aquí una abraçada a tots els companys. Que les vostres novel·les triomfin. En fi, es dedica a l'escriptura i la jugada li surt d'allò més bé. Les vendes de la seva primera novel·la, titulades Lladres i Confessions d'una màscara. Ostres. Bons títols. Bons títols, eh? Són tot un èxit i converteixen el jove Mishima en una celebritat. Tot i ser un defensor de les velles essències del Japó imperial, en Mishima és molt obert en certs aspectes. És un noi cada cop més social i alegre. Gaudeix de la companyia dels seus amics, alguns d'ells americans. Es nodreix dels corrents europeus i americans per crear una literatura fresca, atractiva. Les seves novel·les són conegudes arreu del planeta. És un dels escriptors japonesos de la postguerra més internacionals. Fins i tot és nominat al Premi Nobel de Literatura. Carai! Oh, no, bé. No, ja, el tio anava fort. En Mishima té una vida social molt activa. Fins i tot es diu que és bisexual. Són coses que en un primer moment no encaixen amb la idea del Japó que està defensant. No, perquè si vas vestit de samurai per la vida, després dius que... Ui! Perquè aquests crits també ja dius... Bueno, té una mica de tot, eh? Dius d'on ve aquest, no? D'on ve, sí. Home, què li han fet? Què passa, que ha caigut? És quan piquen a dinar al timbre, no? Qui hi ha, no? Jo... O té molta gana? Sí. O d'algun puesto raro torna. Per altra banda, en Mishima creu que el país ha perdut identitat, que el capitalisme ha provocat una crisi de valors i que cal recuperar les essències de l'imperi, dels samurais. Es declara obertament d'ultradreta. Carai! Mira, això l'honora, perquè tot això de... No, nosotros somos de centro... No. Centro-derecha... No. Vostè és un fatxa. Sí. Nosotros somos la ultradereta. Llavors diries... Vale. Hòstia, ja si està. Ningú se sent enganyat. Ja està, home. S'ha de saber què es vota.
Es declara d'ultradreta i els seus mítings i les seves entrevistes sempre són polèmiques. Es desmarca dels nazis dient que, per raons estètiques i ideològiques, no és fan dels nazis. Més estètiques. Més estètiques que ideològiques. No m'agrada el bigoti. No, el bigoti tot bé, no, però el bigoti no. També els diu que... Aquells... Diu ell, textualment, diu Hitler em fascina, però no m'agrada. Veus, val, ni aplaudeixo ni condemno. Bueno. Diu, era un geni polític, Hitler, però no un heroi. Era obscur com tot el segle XX. Doncs espera't el XXI. Ui. Crea una obra teatral que es titula El meu amic Hitler. Caram, aviam, Yukio. Un drama on el mateix Mishima interpreta a Adolf Hitler. Els crítics no s'aclareixen. Alguns diuen que és una obra antifeixista i els altres diuen que és una obra profeixista. Aquí està la màgia de l'art. Ara, no? Ara. Què és? A vostè què li suscita, no? Què és això? Novel·la? Exacte. Albert Serra, geni o cretí? Bueno. A mi em fascina, però no m'agrada. T'anava a dir el mateix. A mi les seves pel·lícules em fascinen un cop. Un cop, sí. Així com Indiana Jones, la puc veure 15 vegades. Les El cant Serra, dels ocells... Una. O mitja. En Mishima s'obsessiona amb el seu físic i comença a fer exercici i a practicar arts marcials de forma molt estricta. El nostre amic Mishima es fot molt quadrat. M'estàs dient que el petit i escardalenc... Aquell nano. Mishima es fot mamadíssim. Ah, exacte. Ostres, tu... Però un japonès mamat fa molta cosa, eh? És que em sembla que no n'he vist mai cap. No, perquè veus aquella cara i ja t'esperes. Sí. Ja el teu prejudici et diu aquest tio. Aquest res, petit. Petit i blanc i ja està. I cames de pardal. Sí. No. Aquest mamat, no? Sí. Fort, sí, sí, no? Sí. El cert és que s'agrada molt, està encantat del seu físic perfecte, que ha forjat aixecant peses i cuidant molt la seva dieta. Mira com aixeca peses. Així que em pensava que estava picant un clus, eh? Forjado a fuego. Li encanta veure's així de fort. Li encanten les fotos on surt ell despullat. Sí, senyor. Ja, això ja comença a ser una mica estrany. Bueno. Els coneixes gent? Tu coneixes gent? Qualsevol culturista? Que es fan fotos totes... Home! I se la pengen al menjador, o no? Aquí ja... Ja estem tocant un tema que ja no vull entrar, però els culturistes, però per feina, sí, han de mirar-se per tots els angles, fer-se fotos, clar. A veure, estos deltoides... No, es cuida. Que tu, ni tu ni jo sabem on tenim els deltoides, no sé perquè potser ni en tenim. No. Però clar, els culturistes... De tot. Mirar tot. Com el pilot de ral·lis que mira el cotxe, que estigui bé, abans d'arrencar, el culturista ha de mirar el cos, que és la seva eina de treball, no? Així mateix. Així mateix. Com que també és actor i artista, protagonitza moltes sessions fotogràfiques marcant abdominals. Ostres, és una mica Posturetti, no? Sí, o sigui, és aquest tio, no? És... I sort que no hi havia Instagram. Ui. Perquè si no... Ui. És allò... Bueno, i aquelles fotos que ens fem amb el mirall, eh? Ai. En vaig veure una l'altre dia, d'una noia que sortia amb el gosset. I què? Adopteu un gosset. I es veien, bueno, que sobre la pica hi havia coses que potser no hauríem d'haver vist. El gosset era allò de menys. El gosset era allò de menys. Els ulls ja t'anaven cap a una altra banda. L'any 1967 s'allista a l'exèrcit japonès, que després de la guerra s'anomena Forces d'Autodefensa del Japó. Bé. El govern dels Estats Units tenen por d'un rearmament japonès excessiu. Per tant, controlen i limiten l'exèrcit nipó. En Mishima s'oposa a l'opressió nord-americana. Crea la Societat de l'Escut, que és el seu propi exèrcit, format per joves estudiants ultranacionalistes. Entrenen arts marcials i fan marxes militars, però no porten armes. De fet, el seu únic objectiu és fer d'escut a l'emperador en cas d'atac. Morir per l'emperador. Ostres, haguéssim tingut això, eh? Home, aquí a Catalunya. Però si ja ho teníem. Gent, tot de gent davant d'en Puigdemont. Ja ho haguéssim fet, la ja gent. Passat, ja ho haguéssim no? fet. És un Puigdemont que llavors... No va voler. No va voler. Què vols que et digui, jo? Aquelles coses li feia coses. És que mataran algú. Oh, clar que mataran algú. Home, clar, i què et penses? Què et penses? Sí. I així va anar. I així estem. I així va anar, retransmetent des d'Espanya. En Mishima sempre té present la idea de la mort com a sacrifici suprem, com a culminació de la seva obra. La infància que va viure tampoc l'ajuda a ser una persona assenyada. El llibre Confessions d'una màscara relata la seva infància dient «La vida em va servir un banquet complet de sense sabors quan jo encara era massa petit per llegir el menú». És maco, això. Sí, és una manera de dir vaig tenir una infància de merda. Sí. Ho ha dit molt maco. Ho ha dit molt bé. L'any 1970, en Mishima posa en pràctica un pla que feia anys que estava elaborant.
Ell i quatre membres més del seu exèrcit privat es preparen per entrar al quarter general de les forces d'autodefensa a Tòquio. Tots quatre van amb vestits militars de gala i amb una cinta amb un eslògan nacionalista lligada al cap. Primers de casa. Deia això? Deia això? Deia primers de casa. Val, val, val. No, em sembla, diria... Sí? Que no deia pacte fiscal. Diria. Ni eixamplem la base. No, val, no val, crec val, que digués val. Això. Entren fins al despatx del general de la guarnició dient que han quedat amb ell. Mire, que he quedado con el general, déjeme pasar. Passe. Finalment segresten el general i s'atrinxeren al despatx. En Mishima surt al balcó del quarter. El pati cada cop està més ple de reclutes i mitjans de televisió que escolten el missatge d'en Mishima. Comença dient que s'ha de recuperar l'honor, que no s'ha de pensar ni en els diners ni en el capitalisme, que s'ha de defensar l'emperador. El discurs, però, no té l'efecte desitjat. La gent l'escridassa. És ell, aquest que crida, és ell. Sí, eh? És l'àudio real. És l'àudio real del discurs que fa des del balcó. Ell crida i la gent el crida amb ell, però està sonat. Beneit, què fots? Sí, clar, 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 clar. En comptes d'arribar a una cosa concreta, es va allargar molt, no? A mi, jo això ho he vist en persona. No amb un japonès, no. Però sí amb un poble que vaig anar a fer un pregó i abans sí. Meu parlava l'alcalde i va sortir a dir que havia fet no sé què i tota la plaça... Fora! Dimissió! I després posa't tu a fer surti, el pregó. Que surti en Peyu. Sí, que surti en Peyu. És que... Bueno... El pregó de festa major, què passa? Que la gent ha passat pel bar abans. Sí, sí. Es veuen valents perquè estan a sota. Ara li diré quatre coses al cap. Ja li diré aquest, jo. Ja li diré el que ha de fer. En veure que la cosa no acaba de quallar, en Mishima torna a dins del despatx i es prepara per fer-se el seppuku. Una beguda? No. És una, com una Maria Lluïsa. Vaig a fer-me un seppuku. Ara vinc, vaig a fer-me un seppuku. Et tranquil·litza del tot, perquè és l'acte del suïcidi samurai, el que els occidentals volem anomenar harakiri. Ah, sí. Ui, quin mal. El general a qui han capturat, que encara està lligat a la cadira del despatx, intenta que en Mishima no es suïcidi. Mishima s'agenolla, es treu la camisa i es prepara per clavar-se una petita espasa a l'estómac. Un dels seus ajudants també prepara una katana per tallar-li el cap immediatament després. Finalment, en Mishima es clava l'espasa. I el seu ajudant li talla el cap. Vaja. Però entre els nervis del moment i la pressió no aconsegueix tallar-li a la primera. Ai. Ja, pete, coño, no te muevas, te he dicho, coño. Ai, és que me fa molt de mal. Però no te muevas. M'has dit aquí. Ai. Havia calculat com quan... Allà. Quan vas a tallar l'entrecot, que fas aquell primer gesto de... Sí. Això anirà aquí. I llavors, craca, i vas 10 centímetres a la dreta. Això és terrible. I això és com a les anàlisis, quan la infermera no t'enganxa la vena, sí, que és una putada, eh? Que has d'anar provant. Ai, que no l'he agafat bé, ja he intentat xuclar i no hi ha res per xuclar, eh? Fa... Hosti, doncs imagina't això, en gros. En gros, en molt gros. Li fot uns quants talls més per intentar rematar la feina. Ara sí, eh? Ara sí, l'ha tocat. Ara sí, ja, eh? Ara sí. Yukio Mishima mor als 45 anys. És el primer harakiri practicat després de la Segona Guerra Mundial. S'ha suïcidat per intentar inspirar el jovent, per crear una revolta popular. Però tampoc sembla que hagi tingut l'efecte desitjat. Els forenses japonesos, que són uns morbosos, mesuren la profunditat i el desplaçament de la fulla de l'espasa que en Mishima s'ha clavat a la panxa. És un tall extremadament profund, fet amb molta violència. O sigui que ell ho va fer bé, eh? Ell ho va fer, és el company que no. És que aviam a qui agafes perquè et talli el cap. Sí. Molta confiança, eh? Home, ha de ser algú, no pot ser un tiet, eh? Ha de ser un tio fort, el tio fort del poble que vingui, clar. Que no hagi begut abans, perquè si no igual et parteix pel mig, eh? Fa carpaccio. Anem tallant finet, ho farem a poc a poc. Vinga, va, comencem. Pam, pam, tu, si mai d'allò, m'ho faries? Sí, jo t'ho faria, sí? Espasa ben esmolada i jo, tranquil, que jo... No, per lo que, gent, per lo que t'he vist allà, dona confiança. Sí. Mireu-lo, és aquest senyor. Uita, que té el múscul aquest. Hòstia, aquest múscul del tenista. Això costa, eh? I en Ronaldinho el tenia quan... quan era jove. Sí, quan era molt jove. Sí, quan sí, era... sí. Hòstia, en Yukio estava molt fortíssim, fort, eh? Molt fort, eh? Jo aquest tio no li dic que no res, eh? No, perquè si no et mata, sí? Bàsicament.
amb la cinta aquesta, guita primers de casa, aquí dalt. Jo... Bueno, Yukio Mishima és digna d'entrar al búnquer, sí o no? No! Mira, portem una mena de trajectòria en aquest programa Què està que el públic cada vegada és més exigent. És un home que s'ha matat pel seu país per una causa justa i noble, que escriu, que és Premi Nobel de Literatura, que va ser prou honest com per deixar la feina de funcionari i dedicar-se a la literatura. Ara, no com altres. No va guanyar el Premi Nobel, m'apunten, només va estar nominat, però per mi és, ja és Premi Nobel. Per mi. Premi Nobel, veient la gent que el guanya, millor que et nominin i prou, eh? Exacte. Què? Donem una segona oportunitat a la gent, aviam, a veure si s'ho repensen. Aviam si reflexioneu. Yukio Mishima, pot entrar al búnquer, sí o no? No! Hi ha un nano aquí davant cridant com no havia cridat mai. No li ha agradat gens Yukio Mishima. Vida. Doncs té bons llibres, hauríeu de llegir més. Hauríeu de llegir més. Però Yukio Mishima, dissortadament, no entra no al búnquer. Un aplaudiment. Ara, aplaudiu-lo ara que és mort. Pobre Yukio. Neus Rossell, qui és aquesta gent que has deixat entrar al búnquer? Doncs són gent de Torelló. Torelló? Ja ho has dit tot. Ja està. Ara es comença a entendre tot. Ja es va posant tot al seu puesto. Tenim l'Anna aquí, que diu que va aprendre francès per una raó en concret, eh? Sí. Bueno, va ser l'estiu abans de començar tercer d'ESO, que és quan, ara ja no sé com funciona, però abans llavors vist de decidir els crèdits aquests de lliure elecció, hi havia... el francès, si l'havíem de triar o no, i vam anar de càmping amb unes amigues en una tenda, i es va posar a ploure, però moltíssim, amb trons i llams. De moment tot ens allunya del francès. Sí. De moment semblen dues històries inconexes, sí. Dos coses en paral·lel. Aviam on va el flashback. Anem a veure quan s'ajunten, les dues històries. Doncs, se'ns va inundar tota la tenda i nosaltres ens pensàvem que ens moriríem ja. I al final... Bueno, vam anar amb una caravana que hi havia al costat, a veure qui sortia. Francesos. I van sortir uns francesos. Aquí estava. Que ens van acollir, ens van tenir allà unes hores. Raro, sent francesos. Sí, això t'anava a dir. Sí. Era un matrimoni ja gran. Ah. Sí. Semblava bona gent, que no els vam entendre de res, que ens vam estar allà unes hores, que ens van donar roba eixuta i... coses calentes. Coses calentes, eh? Begudes calentes. Begudes calentes. Ui, encara és pitjor. I bueno, llavors, arrel d'això, vaig pensar, poder que sapiguessis una mica de francès per si mai t'hi dones a trobar. Doncs... I et vas matricular a francès. I parles francès? No. Aquí està el plot twist final. No sap francès. Que estrany, no? Uns jubilats en un rulot, francesos. No ho he vist mai. Mai de la vida. Jo, de fet, crec que hi ha més francesos vivint en rulots que a França. Sí. Llavors es queixen dels gitanos. Sí, què? Va, no ens fiquem en merders, Jair. Molt bé, gent de Torelló, Neus. Sí, però malauradament no ha vingut ningú de Pontevedra. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. Pontevedra. És un municipi del sud-oest de Galícia. Es parla molt de Galícia últimament, aquest programa. Sí. T'agrada Galícia, Neus? No hi he anat mai. Jo crec que ho fa per la música, perquè no troba músiques d'altres puestos, i la de Galícia... Té una biblioteca de sons de Galícia. La de Galícia la té i va aprofitant. No hi anem a parlar a Pontevedra, avui. És la capital de la província i de la comarca del mateix nom. Té 83.000 habitants, aproximadament, i està a 20 metres d'altitud, i el seu alcalde actual és Miguel Ancho Fernández Lores. Miguel Ancho? Sí, confesso que he buscat a Google Imatges. I és Ancho o no? És Ancho? No és Ancho. Però hi ha un escriptor que es diu igual que ell i tampoc és Ancho. Miguel Ancho. Però és una cosa. És com Miquel Àngel, no? És Sacardí. Sacardí. A veure, tampoc era tan prim. No. Però era un nivell... Per ser gallec. És tot el prim que pot ser un alcalde gallec. Que no és molt. Ja està, deixem-ho aquí. No és molt. Molt bé, doncs donades aquestes dades tan rigoroses, deixem-ho parlar, de dos residents de Pontevedra. Va. Es tracta d'un matrimoni, la Dolores, de 60 anys, i l'Antonio, de 61, sí, que són dos jubilats, que no van amb rulot ni són francesos, que cobren una pensió de minusvalia. Minusvalia, sí. Jo no sé si... Poneu-vos molt bé. No sé si es pot dir això, de minusvalia, ja. S'ha de dir alguna... Doncs cobren... Cobren una pensió perquè estan més bé que els altres, no? No. No té cap lògica.
perquè... Cobra una pensió per minusvalia. Ja no, home, el que seria seria invàlid, que això sí que no es diu, perquè sí que és vàlid. Bueno, n'he conegut algun que... que no se l'etiqueta de minusvàlid. I? Que se l'etiqueta de persona completament normal i exacte. Se li hauria, I hauria de dir, de vostè és invàlid. Exacte. Vostè és invàlid, perquè vostè aparcar... què està fent? Res. Oh, respirar, en surto a fumar. Per tant, vostè és invàlid. Està consumint més del que produeix. Per tant, vostè ha de ser executat. Però jo aquestes idees de l'esquerra radical, Jair, no em convencen. Digues, aquest matrimoni Neus. Tenia dos fills i, segons la notícia, viuen en un senzill xalet. Ah, sí? A Vilanòvia de... Sí, amb el mateix exemple que l'alcalde gallec. Tot lo senzill que pot ser clar, un xalet, és que, no? Jo no he vist mai senzill xalet. Bueno, jo n'he vist algun, eh? De què? Gent que de xalet comprar... senzill? Bueno, sí. No, és que no vull generalitzar, però... No, endavant. Però gent que van comprar un terreno... i tenien hort, i van fer una mica de caseta per les obres. Ai, aquella, aquella caseta de l'hort es va convertir en un xalet. Gent, però... normalment... Bueno... Invàlida? No, perquè per aixecar aquelles així com columnes... aquesta noia no sap francès, doncs no sap en català. Vale. Ja està. Ja està, i fins aquí. Algun dia parlarem d'aquestes construccions que sí. No estan... Que no van demanar permís d'obres. No, homologades, ja et dic jo que no, Impossible. No estan considerades... no paguen IBI, no? Exacte, no paguen IBI perquè és una caseta de l'hort i és un xalet la més gros. La caseta de l'hort que té, quan té columnes dòriques, dius, bueno, hòstia... No, perdona, corínties. Sí. Perquè allò és ja un tema sèrio, treballat, eh? Sí. I la piscina i els dòbermans, sí. La caseta de l'hort. La caseta de l'hort. És una cançó infantil, eh? Per guardar l'aixada s'ha complicat la vida de mala manera. Va, la frase aquella vamos al huerto a celebrar el cumpleaños. Sí. Bueno, ja saps com acaba allò. Bueno, en fi. No ens embarcem més. La Dolores havia treballat en un geriàtric i ell era agricultor. Molt bé. Ara els dos són jubilats i traficants. Com? Com, perdoni? Bueno, eren dos per un. No sé, són jubilats i traficants. Saps, perquè saps allò que t'avorreixes? Ets jubilat i dius, ara què faré? Sí. Doncs és que hi ha gent que s'hi paren, es moren, eh? Necessiten activitat. I què has de fer? Doncs, coi, mira, traficar. Molt bé. Ja què traficaven? Ostres. Cap dels dos tenia antecedents, tot i que un grup de la Unitat de Drogues i Crim Organitzat de Pontevedra els seguia a la pista mentre investigaven el grup de proveïdors amb el qual el matrimoni havia treballat durant almenys 2 anys. Està bé. Sí, de fet, bueno, ja veureu la notícia. L'Antoni i la Dolores es van comprar una caravana i explicaven a tothom que anaven a fer turisme mentre travessaven tota la península i anaven repartint haixís. Això m'està fent sospitar que tots aquests jubilats francesos... Que no sigui tot una trama de narcotraficant. Sí, perdona, i l'Anna ha dit beguda calenta, però poder és un eufemisme. Sí. Jo no vull dir res. Perquè tu quan veus... On van tants jubilats francesos amb l'autocaravana? Un avi francès, si tu ets un mosso d'esquadra, estàs a trànsit, veus la caravana amb els dos francesos, passi, i darrere hi ha 3 tones de cocaïna. Bueno, és que van a la costa, que no sé què hi van a fer a la costa, a esperar llanxes motores, suposo. Clar, evidentment. Que entren tal qual a dintre. S'ha acostat molt amb l'autocaravana a la costa. Sí, que li agrada el mar. Sí, li agrada el mar. Sí. L'avi francès li agrada el mar. I lo blanc també li agrada. Sempre feien la mateixa ruta. Sortien de les Ries Baixes i es dirigien a Huelva, passant per Portugal, perquè és un eix més turístic. Tot això. I des d'allà anaven cap a Gibraltar, on recollien l'encàrrec. Està molt bé. Sí. Finalment, per cada viatge la parella cobrava entre 5.000 i 10.000 euros, segons el volum de l'enviament. Bueno. I sense IVA, eh? Sí. No has de pagar impostos d'això. No retenen res d'això. No. Bueno, t'ho retenen tot si t'ho troben. Finalment, un 16 d'abril, la Guàrdia Civil els va aturar en un control i el matrimoni va confessar on amagaven el haixís valorat en 500.000 d'euros. Bueno. Consum propi. Sí, els dos són a la presó de manera provisional. Soy jubilado des de consum propi. De fet, hi ha una imatge de tot el que tenien allà amagat. Mare de Déu! Déu-n'hi-do! Això et pots fer una casa, eh? Sí. Però vull dir, fent servir això de maó. Sí. I un,
I un cendrer de fang pots fer amb això. Pel dia del pare. Sí, sí. Hosti, no, i el papa no sé què li passa, cada cop que paga un cigarro li, se li posen els ulls vermells. Doncs no sé si voleu anar a Pontevedra al llarg de jubilats. Sí, que anirem, sí que anirem. El que vull és jubilar-me i comprar-me una autocaravana. Ara, això, això. Ara. Volem un paio amb autocaravana. Ara, oi, oi, volem tots autocaravanes. Que feliç que seria. Anem a regalar alguna cosa, no una autocaravana, perquè aquest programa és un programa humil, humil i modest, però tenim no regals també valuosos i fantàstics, clar, com per exemple un pot de salsa de calçots de conserves Ferrer. Oh! Que això, això, mira, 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 mira. És que no cal, no cal sucar-hi el calçot. Re, re, re. Això, això cullerades. Cullerades. Això és com el iogurt. Una mica de mel aquí i... Uf, quin fàstic. Se m'acaba de fer una pilota a la boca. I un joc de taula en català de De Vir, joc de taula en català, el Silk. Regalem el Silk, que és sí, aquell home, que t'agrada tant a tu. De les ovelles. No, són orugues. Són orugues, són orugues. Has de controlar les plantacions d'orugues, que no les atraqui... No, no, que no les atraqui, no. Les plantacions d'oruga, que després venen dos senyors amb autocaravana. Exacte. I van a repartir-la. Eh? Que no les ataqui el llop, volia. Doncs va, això per qui encerti la cançó de la Neus. Meva? Sí. Sí. Bueno, la que tocaràs. Ara. Bueno, si és teva, perfecte. No, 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 no es veu. Qui s'ha mort? Què és això? És com què és una aquesta cançó d'enterro, no? Seria... Algú la sap? Algú la sap? No? No. Ni l'autor ni res, que va més, més, més. Ep! Ei, ai, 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 hi ha un senyor que està patint, a punt d'estar... No sé si està tinguent un ictus o està a punt d'encertar-la. Tot bé? Una mica més, una mica més. Aquest senyor cridarà, però qui la sàpiga... Home, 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 és que... És que... Ai, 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 ai. Aquesta setmana està costant, eh? Ja, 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 ja ho tindríem. Ja, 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 ja ho tindríem. Va, no el sabeu o no? Ho torno a intentar? Va, torna, toca. Vinga, va. Si vols la cantem a sobre. És allò que només és aire, eh? Què? És de l'Elvis. I tant, i tant, que és de l'Elvis. I tant, que és de l'Elvis. Però quina? No, ara no sé el títol. Espera't un moment. És el noi que ha estat a punt de tenir l'ictus, eh? Algú ha dit el nom de la cançó. El de davant ha dit el nom? Sí. Love Me Tender. Love Me Tender. Elvis Presley. Ostres, ara em sap greu perquè... Què fem? Bueno, escolta, us ho podeu repartir. Us ho podeu partir. Un que es quedi a la salsa de calçots. I l'altre el Silk. I l'altre el joc de taula. Ja us entendreu, ja us entendreu. Ja us entendreu. Mira, mira, vaig a fer una cosa. Digues. Com que aquesta setmana un dia el premi va quedar a zero. Ah, sí. Vaig tenir un detall de generositat. Sigues magnànim. Vaig a regalar al senyor que ha dit Elvis Presley aquesta salsa de calçots i aquest joc. Va. I al senyor que ha dit Love Me Tender un altre pot de salsa de calçots. Mira, i un altre tu! Joc en català. Bravo, Peyu. Peyu el magnànim. Un aplaudiment per ells i per la Neus. Què ha passat? Què ha sigut aquest crit? Què ha fet aquest? Què ha passat aquí? Què ha passat? Micròfon, sisplau, micròfon. Micròfon que ha passat alguna cosa. Un moment, important. Aquí davant. Aquí davant, aquí davant. El que ha dit. No, que es nota que ha entrat el 2021 i que tot va una mica millor. Està bé, una mica de positiu, una mica de positivisme. Sí, senyor, vaques gràcies. Bueno, si regalar dos jocs i dos llaunes de... Allò són vaques gràcies, és que el 21 pinta... Bueno. No està tan allunyat de les ajudes que han donat els autònoms. Ui, calla. Neus, què passa? Va, Love Me Tender. Comença a tocar el piano perquè si no ens tancaran el programa. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. El búnquer.
Això és el Búnquer. Hola, bones. Jo trucava perquè no acabo d'entendre això de que a Girona es toquin les campanes durant tota la santa nit, cada quart, i cada dos quarts, cada tres quarts, i cada hora durant tota la nit. I per acabar de dubar, a les 7 del matí comencen a tocar indefinidament més de 5 minuts a tope, a un volum extraordinari a les 7 del matí. Clar, et desperta, saps? Jo és que no ho acabo d'entendre perquè passa això. Però llavors començo a entendre altres coses, rotllo que tot el barri vell de Girona hi hagi molts de pisos turístics, perquè clar, no ho aguantes més d'una nit, això. No sé, què en penseu vosaltres? Jo és que flipo. Qui va ser primer? El campanar o el pis d'aquesta noia? Ah, qui va anar a viure allà? Amigo. Doncs... El mossèn. El no hi ha mossèn. Més preguntes, no senyoria. No hi ha més preguntes, ja està. És maco el barri vell de Girona o no? És el sí? Més maco del món. I ens agrada amb les esglésies o sense? Ah, sempre amb esglésies, tu guanya amb una església. Esglésies, eh? Aquell rellam de catedral. No. Són moltes esglésies juntes. Moltes esglésies fan un rellam de catedral. És que és maco Girona, maco. Aquesta discussió és que no vull entrar-hi, no vull ni entrar-hi. Per què? Perquè no puc. Amb la gent que es queixa de les campanes. Però perquè, clar, jo penso com tu, però penso poder és perquè jo no hi soc ben bé allà. Però que ja... aviam. Ja. Se m'ha saturat. A mi no m'agrada sentir les campanes al costat de l'habitació. No m'agrada de tot. Per tant, aquí tu et queixaries, diguéssim. Jo, quan vaig anar a buscar una casa o un pis, vaig pensar, com que no m'agrada, saps què? Buscaré lluny d'un campanar. Llavors, la gent que s'han anat a viure al costat del campanar, pressuposo que és que els hi agrada sentir les campanes. Bueno, de dia els hi agrada. Mira que maco de dia. Si no és allò de nit també funciona. És que l'alcalde aquest, és que l'autobús no passa per aquí. Bueno, pues que no hi ha passat mai. No hi ha passat mai. Com ha de passar l'autobús pel costat d'aquell descampat de yonquis? allò ha de quedar isolat. No, seriosament, ara em sap greu per aquesta noia que li molesten les campanes, però les campanes ja hi eren. Però escolta'm una cosa, una campana, ei, que ha dit volum extraordinari. Volum extraordinari és una campana que fa ding-dong, és volum extraordinari. Que va. Volum extraordinari és un concert que vaig anar jo de The Prodigy, que em van estar pitant les orelles una setmana. I tot i així jo anava pel carrer i deia, que guapo va ser. Jo, per exemple, a casa, el gall a les 7 del matí canta, i canta molt fort. A les 7 del matí, però qui hi havia primer, el gall o tu? En aquest cas jo, i li vaig posar el gall. Però m'agrada i no em molesta, clar, no passa res. Ja està. No. Clar, és veritat que les campanes segurament no les va posar aquesta noia. No sé que sigui... Una viatgera campanaire. Campanaire. Que és un ofici que s'està perdent, eh? Sí. Que raro, eh? Qui havia de dir? Qui havia de dir? En fi. Us heu de posar d'acord amb el capellà. Parleu amb el capellà, que són gent que normalment no tenen cap inconvenient en deixar de fer sonar les campanes. En res. És un gent que de seguida renega de les tradicions. Sí. No li costarà res. Gent molt moderna. I si ets un nen... I si ets un nen, tampoc tindrà cap problema. No. Escolta'm, llavors hi ha aquells campanars que després de l'hora en punt, al cap de 2 minuts, tornen a tocar les campanes. No sé si perquè a Girona ho fan, això, també. No ho sé, perquè jo no vaig anar al costat d'un campanar. Vius als afores de Girona. Sí. No diré on, perquè no vull que em vinguin a pallissar, però... Bueno, aviam si dius als afores de Girona, ja és molt general, hi ha molts afores. Sí, per això no dic on. Dues vegades, no ho sé si toquen dues vegades, però jo crec que s'ha de fer per la gent que no se'n recorda, com jo, que tinc amnèsia d'aquesta... Sí, instantània. Eh? Te'n recordes d'on vas fer la comunió, però de què has fet ara mateix, exactament no. Això. Què passa amb això? Que t'haig de dir una cosa molt bona, que això ve del meu pare, que quan et fa una cosa de gràcia, al cap de 5 minuts et pot tornar a fer gràcia. Fixa't. Perquè hi tornes a riure també molt... També passa en el sentit invers, no? De si un tio et diu bona tarda i t'atraca, al cap de 5 minuts et pot tornar a atracar, no? Bueno, però aquest és un desgraciat, ja, no s'hi val. Ell no ho sap pas. Bueno, vull dir que tu no te'n recordes de si és una bona persona o una mala persona. Oh, coi! M'ha tornat a atracar, hòstia. No ha tornat, no. Que no diria tornat, perquè ja no me'n recordaria. Clar. M'han atracat. Vale, t'haurien atracat. M'han atracat. Tot és nou, tot és fresc. Hola, bon dia. Tinc una pregunta i una observació. Una pregunta, la primera seria... com traduiríeu o com diríeu Cambio y corto, amb el que fas amb els walkie-talkies o amb els intercoms, en el nostre cas,
Cambio y corto en català, que perquè això traduir-ho, no sé què canvi i tallo, però ha vingut top, no sé com ho diríeu. I l'altre seria que voleu dir que no, on feu el búnquer també feu els Brico Heroes? Vol dir que no ho canvieu i ho aprofiteu a l'espai tot aquí junt? Vinga, salut! No estem aquí per respondre aquest tipus de preguntes sobre què és el búnquer, on és i tot això. Això va quedar clar la primera setmana. El búnquer no s'ha de saber on és, per seguretat nostra i perquè es pugui fer aquest programa durant molts anys. I Brico Heroes, jo no sé qui són. Aquí aquest programa el fem la Neus, en Peyu i en Jair i aquí s'acaba tot. Brico Heroes són altres persones. Porta una altra gent. Dos sanganus que ja veurem si segueixen. Crec que és una productora estrangera que ho fa. Sí, senyor. Basc, del País Basc, em penso. Estava buscant aquí propostes a internet. Sí? En aquest sentit, del canvi i corto. Canvi i tallo. Canvi i fora. És tot el que he trobat. Nois, em sap greu, però crec que no hi ha una alternativa. Nois, s'ha de reconèixer quan has perdut i quan els espanyols t'han passat la mà per la cara. Què passa? Aquí que a Catalunya no hi ha hagut mai tradició de walkie-talkie. És el que anava a dir. És una cosa importada d'allà, això. És que tampoc el fem servir, ja, no? Aquí es fa servir, els caçadors ho fan servir, bàsicament. Però bueno, si fan un cop d'escopeta no se sent ja, que està allà. Sí, sí, sí. Sí. No s'ha de dir res, eh? No has de dir canvi i corto. El caçador va amb walkie? El caçador va amb walkie-talkie. Sí? Sí, sí, sí. No fotis. De veritat. Però què fan? Com se separen i tal? I tu ves per aquí, tu ves per allà? Bueno, perquè es parlen entre ells. Antoni, on estàs? Canvi. Clar, perquè no es veuen, perquè van amb aquell... Clar, no van junts, van amb allò, amb aquella armilla reflectant. On ets, tio? És que heu de veure un tio amb una armilla groga. Eres tu o un senglar? Que seria molt divertit un grup d'alliberament animal que posés armilles als senglars. Ah, mira, sí, molt bona estratègia. Sí. Molt, i fàcil que ha de ser. Sí, sí, sí. I aquell moment que et diuen, aquí estem disparant. Sí. Ah, sí, que sí, si sí, vols sí. Caminar, endavant, sí, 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 però sí. Que sàpigues... Que estem disparant. Que estem disparant. Bueno, mira. Clar, tu sí, ja camines sí, d'una altra manera. Si sí, t'ho jo... diuen, ja és molt, perquè jo conec un de Ripoll que no li van dir res. Ai. I ja no hi és, aquest amic de Ripoll? Bueno... Mira, si algú ens volgués fer alguna pregunta, Neus, del públic, potser. En Roger de Torelló té una pregunta per nosaltres. Roger de Torelló. Davant, Roger. Doncs, mira, tinc una pregunta. Sí. Què és? Sí. Si un vampir mossega un zombi i el zombi mossega una persona, la persona es converteix en vampir o en zombi? Això és un tema per en Jair, que és el que domina la temàtica. És un tema molt complicat, molt complicat. No sé si un zombi es pot tornar vampir. Vampir-zombis, de totes maneres, és una... No sé si s'ha tractat al cinema, això. Home, hem vist vampirs. Moltes fricades, però... El vampir no, el vampir barrejar, vampirs i zombis. Mira, l'altre dia estava veient una pel·li que m'agrada molt de tan dolenta que és, que es diu Blade. Sí. L'has vist, aquesta? No. Aquest sí, ja deia que no. Sí. És que ja no sé ni per què pregunto. Que és d'un vampir que és negre, és en Wesley Snipes. Sí, que tots són negres, no? Ah, de pell. Vol dir de cara. Vale. No passava que sempre van amb la capa aquella. Sí, sí, no van amb coloraines els vampirs normalment, eh? No van com a Sala i Martín, els vampirs. No, seria molt estrany. No, és un... I llavors hi havia... Llavors em feia aquest tipus de preguntes, no? Quan és mort... Perquè, a més, no hi ha un consens, saps? De si li claves un estac al cor, un vampir sempre es mor, sí o no? I l'all funciona o no funciona? La llum? La llum del sol, sí? La sal... Els grans d'arròs a terra, si ho sabies. Grans d'arròs a terra? No ho sabia, això. Un vampir, això. Si li tires arròs a terra... Què dius? Ha de parar i comptar els grans. Què? És gros, això, eh? Hòstia, com una... Sí, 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 no, l'arròs! Així no es poden casar, no es poden casar els vampirs. No es poden casar els vampirs per l'església, no. Per l'església, no. Ostres, història. Hi ha molta tradició i molta bogeria, aquesta al voltant dels vampirs. Ja, està bé. Per tant, respecte a la pregunta que ens ha fet en Roger. Roger de Torelló. Sí. Vampir, mossega zombi, zombi mossega persona. Persona en què es converteix? La persona es mor, penso que es mor. Mor. Home, tanta cosa. Ja ve el zombi, ja ve atabalat, perquè acaba mossegat, no ho sé, en tot cas seria perillós estar amb aquella persona. Sí, sí, sí. 15 dies de quarantena. 15 dies de quarantena, la vacuna. La vacuna del Covid. Del Covid i cap a casa. I anar tirant. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Neus, Peyu, Jair... Mira, jo és que estic pensant i no seria millor anar tothom amb
sombrilla de la platja pel carrer. Així mantenim totes les distàncies i anem armats tots. Què creieu? Almenys a la Renfe jo crec que aniria bé. Ha gravat l'àudio caminant pel carrer, no? Anava caminant i no tenia cap pressa ella, eh? Cap pressa. No anava pel carrer perquè no hi havia cap tipus de soroll? No, però... Caminava pel mig d'un camí de bosc, no us imagineu? Sí, caminar de passeig de nocturn una mica. Sí, sí, i de cop li ha vingut... Hòstia, la sombrilla. Ara, això de la sombrilla. Parasol, parasol, diem, no? Es diu parasol en català. Sí, senyor, Neus. A vegades dic coses interessants. Sombrilla, parasol. Parasol. També se pot dir... Umbrella. Umbrella. Maco, eh? Umbrella. Una umbrella en català, també. Umbrella, també. Mela geminada. Sí. És maca, la geminada. Preciosa. Punt volat. No serveix per res. Com? El punt volat, m'agrada. El punt volat. Sí. Perquè la gent, quan escriu... No el respecten, no el respecten. No el respecten. Posen un punt final. Ah, no, no, això molt malament. Ah, doncs la gent ho fa. La gent qui, qui? Gent. No, molta gent. Ui, molta. Ai, escric-li la geminada i després me posa majúscula automàtica. No fas la geminada. Burro. Això és que estàs posant un punt. I surt aquella cosa... Està sobre el 3, no? Sí, exacte, sobre el 3. I surt aquella cosa vermella a sota. Coi, no veus que està malament? Està malament. Fes-ho bé. Si te surt la cosa vermella és que està malament. Volat, coi... Ara, home, el punt volat. Punt volat. El punt volat, eh? És allò que té el tiet, sempre té un punt volat. Sí, sí, sí. Ui, és que és de Girona, és de Girona. És un punt volat. Volat, eh? Sí, calma, pari, sí, sí. El que passa és que li agrada més el costo. Vinga, anar amb sombrilles... Què, què? Anar amb sombrilles a dins la Renfe. Trobo incòmodo. És el que anava a dir, perquè ja una mala tens ocupada, ja no ve de gust. Ui, la Renfe, ui, si em fa de temps que no agafo un tren. Jo em havia agafat i... Hi ha gent que porta moltes, hi ha gent que porta bicicletes i maletes i gossos i... Ui, jo des de l'any 96, sí, vaig deixar d'agafar el tren, llavors he tornat a agafar l'AVE, que sí, és una cosa civilitzada, sí, primer món. Sí. AVE, sí, correcte. El tren aquell. No puja, el tren aquell, allò era el Delta. O sigui, allò que tardava 5 hores de Figueres a Barcelona. Sí. I per què collons cardo? Jo anava sempre de Sils a Girona. I clar, anava parant i parava a Fornells, i a Fornells m'agrada molt perquè el tren està tort, perquè l'estació està torta. I la gent, clar, està torta també i fa cara de normal. Com que està torta? Està torta, o sigui, estan torts i la gent està esperant. La via està inclinada? Sí, i tot el tren està tort. Fa com un peralte. Sí, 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 però la gent no ho veu que estan torts. Però tu des de fora ho veus, que estan torts? No, és que ja dins ho veus que la gent està torta i que està fent cara de normal i que no passa res. Però torta com en Michael Jackson a Smooth Criminal. No, cap a la dreta. Ah! Depèn, no estiguis assegut, o a la dreta o a l'esquerra, però la gent va fent com... La gent puja, la gent baixa, però perdona, estem torts. Sí. Ningú diu que estem torts. No, bueno. Bueno, si s'ha acceptat... Si tu et vols posar recte, t'has d'allunyar una mica del seient i ets tu l'estrany després. Però que la gent sàpiga que Fornells... Sí. El tren és tort. El tren està tort. Perfecte. I feu cara de gent que passa coses. Jo hi havia una època que agafava, no pregunteu ara exactament per què, el Delta aquell, un que anava de Barcelona a València. I un dia havia de tornar de València, sí, i vaig deixar el cotxe a un aparcament de Park & Go d'aquests, que tancaven a les 12 de la nit, ai, i el tren arribava a les 10 de la nit. Ai, ai, ai. Dic, bueno, dic, per molt tard que arribi, com serà que... A les 2 de la matinada, el retard més gran de la història de la ferroviària d'Espanya, el vaig patir jo. És que, clar. I vaig arribar a Barcelona, que ja havien tancat el pàrquing del cotxe, clar, i vaig haver de buscar un hotel i quedar-me a dormir a Barcelona fins l'endemà a les 7 del matí que obrien el pàrquing. Quina gràcia et devia fer. Em va fer una il·lusió tremenda. Que fort. Aquell dia era el dia per trobar-te pel carrer i demanar-te una foto. Sí. Aquell moment. Sí, sí, sí. Veu, una foto. Però mira, i aquesta mania de tirar-se el tren, la gent... Perquè sempre van tard perquè la gent es tira el com tren. Dius? Ah, sí. Bueno. Tu neus molt bé. No, però... Espera, anem a un altre tema o què? Espera, que hi ha un... Sí. Bueno, em refereixo que hi ha altres maneres, no? I ara jo no sí, no, però... Aquesta és barata. Ja, també, però... també a vegades diuen que s'han tirat el tren i és una avaria que no saben d'on ve. I l'excusa fàcil, eh? Hi ha una de morts. No, Antonio digui que s'ha tirat uno. No, que falla el Delco. Sí. Me está fallando un tren y tal, di que se ha tirado uno. Que se ha tirado y así no se queja. Y ya está. Perquè ningú gosa dir, no, hòstia, ja us val, no? Som uns incompetents. No és que s'ha tirat algú bueno, doncs ja us val. Ja us val, no? Clar, haver-lo aguantat abans que es tirés. Ei, bones, Peyu, Jair, Neus. Truco d'Ullacona, tinc un dubte. La carn de peix és carn
o és peix? Ostres. Vinga, va. Adéu. Vinga, maco. Ostres. Bona pregunta. Sí que hi ha gent que parla de la carn de peix. Sí, és veritat. Bueno. Sí. La carn de peix. El peix té carn? Neus, anem a veure si algú ens vol fer alguna pregunta. Fantàstic. Per un moment he patit, perquè he pensat, ara em preguntarà coses que no sé. No, és que... Molt bé. En Xevi de Torelló. Xevi de Torelló. Hola. Mira, jo preguntava, la Neus, a part de fer aquesta feina, fa de professora. Sí. Tu, Peyu, em sap que tens cabres i fas formatges i formatge, això. Formatges, sí. En Jair, a part del món de la faràndula, fa alguna més o...? Doncs administrar la meva fortuna. Que no és poc. Hi ha un moment que, si no... No, que porta feina, eh? Vull dir, clar, no puc deixar-ho en mans de qualsevol funcionari. Sí, Déu me'n guard. Per tant, també té el seu risc i llavors m'he de dedicar a aquestes coses. Si ha d'estar a sobre. Si ha d'estar a sobre. I d'altres feines que ara no puc parlar aquí, perquè si no, Hisenda sencer vindria aquí a picar la porta i prou problemes tenim, ja? Està bé. Deixeu que la gent treballi de lo que vulgui. Ara. Sí. I hi ha gent que treballa de coses i no ho volen explicar. Què vols dir? Què vols dir? Què? Hi ha gent que és jardinera. Sí. Que no ho vol dir. Ja. Perquè ja. És un hobby. Sí, per sí, què? Sí, sí. Per què ja? Bueno, perquè hi ha gent que... És jardiner. No soc jardiner. Soc funcionari de Correus. I ja està. I faig jardiner. Sí, nosaltres no és la meva feina. Que això també és una cosa que volem distingir. Tu què et dediques? Perquè després hi ha aquell que ve, tu dedica't a lo teu. Sí. Què és lo meu? Lo meu? Què és lo meu? Digue-m'ho tu, fillet. No, un dia et vaig sentir que deies alguna cosa del Barça, sí? Que podies opinar com a català, com a seguidor, com a... Tothom pot opinar del Barça. Tothom pot opinar. Si no es pot opinar del futbol. I algú va dir, dedica't a lo teu. I vaig pensar, i per què s'ha de dedicar-lo? I què és lo d'en Peyu? Ara. Poden ser moltes coses. Què és lo teu? Que tu et diguin, dedica't a lo teu. Un dia que parles... Què és lo teu? Què és lo teu? Què és lo teu? Bueno, la música. Potser no ho saps. Sí, gràcies. Potser no, des de ben petita volia ser professora de música. Sí, des dels 6 anys. Ai, sí, és veritat. Doncs llavors sí que és lo teu. És lo teu. Però hi ha gent que té 50 i pico anys, 60, que encara no troba la seva vocació. A mi m'agradaria dedicar-me a això teu d'administrar una fortuna. D'agafar un ric multimilionari, no meva, perquè ja entenc que no la tindré mai. Ah, però això té un nom tècnic. Té un nom tècnic? Agafar un milionari i dir-li, ja li porto jo. Ja li porto jo fins que quedi arruïnat. Ostres, però ja li porto jo. Moltes gràcies, Peyu, perquè no sé què cardar-ne d'aquests milions. Això el nom tècnic es diu braguetazo, diria. No, ja el buscarem el nom, però té un nom algo, que ja sabrem. Administreu les vostres fortunes mentre pugueu, sí. Encara que no sigui una feina de veritat. Pot ser qualsevol cosa. Vale. Bueno, doncs... Sembla que ho hem de deixar aquí. No sé què anaves a dir, però... Jo tampoc sé què anava a dir. Aviam, què tenim per avui? S'acaba de crear una nova pàgina web que permet als usuaris fer el seu perfil i connectar-se amb altres persones, compartir interessos i afegir informació personal de tot tipus. Mark Zuckerberg, suposo que ho dic bé, un jove estudiant de Harvard, ha donat a aquesta plataforma el nom de Facebook, que fa referència a un llibre que mostra les cares dels usuaris, emulant els llibres de les facultats d'allà, com les orles d'aquí, on hi apareixen les fotos de tots els llicenciats. Aquesta pàgina, que havia començat com a entreteniment pels companys d'universitat del creador, ja està estenent-se per tots els països del món i permet etiquetar persones a les fotos que es pengen. Però què és aquesta merda, Peyu? Doncs no ho sé, Jair, la veritat. No... Però qui vols que li interessin les fotos de l'altra gent? Com es diu aquest tio? A Zuckerberg, Mark Zuckerberg. Dedica't a lo teu, nano! D'aquí 4 dies aquest tio està dormint amb 4 cartrons a Plaça Catalunya. Probablement. Nosaltres ho deixem aquí i tornem com sempre a les 10 al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Adéu-siau. El Búnquer. Cada nit de 10 a 11 a Catalunya Ràdio.